acte en el que parlaven Toni Ferrer, el primer entrenador del València Bàsquet, en aquesta temporada 86-87, quan el club s'independissa del València Club de Futbol, i Toni Ferrer, un home clau en els primers anys del club, en aquesta primera espenta. José Lluc, que es component de la primera plantilla de València Bàsquet, Javier Izquierdo, que avui viatjava en l'AVE, Nacho Rodilla, en Indio Díaz, venint des de Madrid, Paco Pallardó, mític, un dels primers grans dels cincs d'esta franquícia. Després jo el vaig veure jugar en el Godella, ja, quan començava els meus primers passets en el bàsquet. Mira, Sergio Coterón, que l'altre dia va ser... Els Bois, el primer gran saltarín de l'esquistre. L'altre dia va fer parella amb Víctor Longo presentant les camisetes. Sí, perquè treballa per al Wambi. Sí, mira Brad Branson, mira la gent. La gent en peus, eh? Vingué del Real Madrid. La primera gran estrella del club, sens dubte. Un altre gran, Salva Díez. Per a tots els bases, els que hem jugat de base, un mestre. Indio Díaz, l'esquerra assassina. Un tio professional, un anotador insaciable, Indio Díaz, caràcter. Capità del València Bàsquet, Jäger, Barros. Quins temps. César Alonso, Lionheart, Cordelleó. Un dels nostres, Un gran. I otra de les grans ovacions de la nit. Víctor Luengo, que té així damunt de nosaltres la seva camiseta penjada. Per cert, les han canviat d'ubicació i les han millorat encara més, la seva i la de Nacho. Mira, ahí está, Nacho Rodilla. Ahí tenim les camisetes. Ahí es Chenoy, el MVP. El home que va guiar al primer títol en el 98 a Valladolid. El microones, Berni Álvarez. Quin tirador. La màgia. Rubén Burgos, entrenador de l'EVA. Un tio volgut com a pocs. I avui referent en el planter de València Bàsquet. Mira Malu. L'elèctric Maluenda. Probablement el més mediàtic, eh? Sí, i un dels més talentosos, eh? Si l'haguera respectat i se genoll. Una classe d'escola. Mira, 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 ara sí, eh? Es cau la fonteta, eh? Mr. Iman Hawkins. Que de moment es porta l'ovació de la vesprada, eh? Sandro Avio, que se deixà així en la Copa del Rei, el tendó d'Aquiles. I vingué així, va ser tot un professional. El 4, en millor visió de xoc. Dels 4, dels 3, dels 2, o sigui, impressionant. Dejan Tomasevich. Un guanyador, eh? Legois, el rei. Fins l'arribada de Nando de Coló, segurament el jugador amb més classe que he vist jo així a la fonteta. Julián Dalovic, este sí que té mala sort en les lesions, perquè este xic era especial, Nacho. Un dels primers que veurem guanyar avantatge en defensa. Mira, un altre, eh? Amb Hopkins, l'altre. Gran heroi de la vesprada. L'adrenalina. Està sempre enganxat als partits. Com el vol. Un minut 0 o 40.